primer lloc, ja que és l'última intervenció, deixar clar que aquesta moció no respon exclusivament a un possible compromís en col·lectius del poble concret, sinó que és una qüestió més general. Ha hagut veïns particulars que, aprofitant actes en els quals estaven, s'han dirigit a nosaltres mostrant la seva estranyesa per el nom que s'havia posat a aquest parc que n'hi ha junt al parc de Palmaret. Nosaltres des del principi hem compartit aquest criteri, perquè si no, no haurem votat en contra en el ple, i volem comentar algunes coses més. El senyor Martínez diu que això no li preocupa a la gent del poble. Doncs sí, hi ha gent que li preocupa al poble, que fa registres d'entrada, i hi ha altres que no fan registre d'entrada però que ho diuen per el carrer. Se'ns acusa de que som inquisidors i que som jutges. Senyor Vicent Ferrer, pareix mentira que no ens conega. Si nosaltres s'haguérem elegit en jutges, haguérem fet una moció molt més dura i no la moció que hem fet. Sap? Si nosaltres considerem que tenim dret a ser inquisidors i jutges, no haguérem fet una moció tan mesurada i tan moderada. Però sembla ser que no ens coneix encara prou. Alguns ens acusen de fer política de la tragèdia i els hem de dir que no. La primera volta que se parla del tema de posar-li el nom a García Antó vàrem ser exquisits. Estàvem en contra, però trobàrem que no havien de fer-se. I esta volta, ja els dic, la moció és molt mesurada i molt moderada. Perquè, com bé diuen, és una persona que ja no es pot defensar. Però això també hem de plantejar-se altres coses. És que a les famílies els remou la ferida. I vostès pensen que no els remou la ferida, que no s'hagin de curar responsabilitats i que no s'ha de fer res més. Jo no dic, senyor Ferrer, que la responsabilitat sigui en un sentit o un altre, però no s'han de curar responsabilitats. I això no és un greuge a les famílies? Només agreugem a les famílies els que recordem aquest tema en una moció? En definitiva, nosaltres no anem a retirar la moció i l'anem a votar a favor, com és evident.